En aquest videotutorial us anirem a explicar com podeu aconseguir escoltar el text seleccionat del vostre navegador. Per començar, anirem a la portada de la pàgina de VozMe. L'adreça que teniu aquí per la versió en català és http://vozme.com/index.php:lang=ca. I en aquest cas accedirem a la pàgina en català tal com podem veure. A continuació, accedirem a l'opció que ens indica Veu el teu navegador. Un cop estem a la pàgina que ens indica Veu el teu navegador, veureu que tenim un espai que ens indica Instal·la el Bookmarklet. Podem escollir entre la veu masculina, aquí tenim l'enllaç, i la veu femenina. El que haurem de fer és posar-nos sobre l'opció que vulguem, o pot ser interessant tenir les dues, clicar al ratolí i desplaçar l'enllaç fins a la barra on tenim els enllaços de favorits. Farem el mateix amb la veu femenina. En aquest cas ja tindrem instal·lats sobre la nostra barra de favorits els botons que ens permetran poder reproduir a so el text seleccionat del nostre navegador. A continuació anem a veure com actua aquesta traducció. Imaginem que estem en el portal de Quitxalla, com veiem ara, i procediríem a seleccionar el tros que volem escoltar. Un cop tenim seleccionat aquest tros, podem accedir als dos botons que hem prèviament, diríem, desplaçat o instal·lat. Si apretem el de l'esquerra, és el de la veu masculina, ens informa que a continuació procedirà a fer un procés, diríem, delicat. Aquesta setmana a l'Espurna us proposem obrir un debat sobre els animals en perill d'extinció, com ara els ximpanzés de Tanzània, Uganda o Kenya, els ossos panda a la Xina, o fins i tot els ossos del Pirineu. Què en penseu? Com podem comprovar, tot i que ser una veu una mica enllautada, pot facilitar el treball als nostres alumnes, que en aquest moment ens ha portat a una pàgina especial on ha generat el fitxer de so que podem reproduir tantes vegades com desitgem. Us proposem obrir un debat sobre els animals en perill d'extinció, com ara els ximpanzés de Tanzània, Uganda o Kenya, els ossos panda a la Xina, o fins i tot els ossos del Pirineu. Què en penseu? Bé, esperem que us hagi resultat interessant i que sigui d'útil pels vostres alumnes.